Avui parlarem de les al·lèrgies, donat que estem a la primavera, és un tema molt en boga. Tot l'any hi ha al·lèrgies, es pot tenir al·lèrgies als animals de companyia, a fongs, als àcars, però ara, a més, s'afegeixen una molt bona quantitat de pol·lens, com és el pol·len de les gramínies, de les males herbes. Tot això ens dona una sintomatologia que pot ser molt variada, o sigui, pot afectar la pell, pot afectar els ulls, els pulmons i en el cas nostre, donat que som otorrinos, ens dediquem al nas, a la gola i secundàriament a les orelles. Llavors dona una rinitis, una inflamació del nas, amb uns símptomes que són obstrucció nasal que va canviant, diem en bàscules, a vegades és la fossa nasal dreta, a vegades l'esquerra, una mucositat molt líquida, una pruïja nasal i del paladar, estornuts molt seguits i moltes vegades això s'acompanya també amb que els ulls ploren, un lagrimeig dels ulls i una picor als ulls també. Tot això ens ha de fer pensar que tenim una al·lèrgia. Amb això hem d'acudir al metge de capçalera que moltes vegades soluciona el problema, però sovint necessita que li ajudem per fer un bon diagnòstic i sobretot saber quin és el nostre enemic, o sigui, què és el que ens està causant l'al·lèrgia. I llavors, amb això, nosaltres demanem unes proves a pell, que són molt sensibles i molt específiques, i sabent identifiquem l'enemic. Amb això guanyem la batalla, però no la guerra. La guerra es guanya dia a dia. Fem un bon control ambiental, si és possible, donat que fem un control ambiental dels pol·lens és molt difícil. No podem tallar els arbres, encara que talléssim els d'aquí, tindríem el pol·len de l'olivera vola 200 quilòmetres de Tarragona i més enllà, seria impossible. Però si és una al·lèrgia de casa, sí que podem fer un bon tractament preventiu. Però també tractem amb certes medicacions, esprais nasals, antihistamínics per la boca, orals, i també podem fer un tractament de la causa, o sigui, prevenir la causa. I la causa, això són la immunoteràpia, que poden ser vacunes o bé punxades o bé sublinguals. Tot això ens porta a un bon tractament, un bon diagnòstic i que l'al·lèrgia, que diem que no mata però que no deixa vivir, ens deixi viure molt millor del que tenim sense tractament. Llavors us animo a que si teniu qualsevol problema consulteu sempre amb el vostre metge de capçalera.